L'enemic? La missió secreta? Per cert, avui és notícia al diari. Un moment! A mi ningú m'informa de res. Camarada, vostè és l'assessor militar, per tant és el meu assessor. Em pot fer 5 cèntims de qui carai és? Comandant Vicenç Guarner, a disposar. El president, a l'estat pels socors dels illencs, ha anomenat el capità Bayo de l'esquadra d'aviació del Prat i cap de l'expedició a Mallorca, com també ha parlat amb el ministre de la Marina per a disposar una flota de vaixells. Després de la victòria a l'illa, el capità ha vingut expressament a demanar més armament. El seu superior és en Díaz Sandino, l'heroi del proletariat, conseller de defensa i amic personal d'en Companys. Ara lligo caps. En Bayo és un tonto! En Bayo és valent, impetuós, obstinat i arrogant, sí, i amb aires de notorietat. I serà més improvisador que reflexiu, però té molt bones condicions militars, tot i la seva manca d'ofici i esperit organitzador. Disculpi, no és tonto, és un anormal. Jo no he donat cap ordre, ignoro l'operació. Si l'empresa resulta aventurosa, serà un triomf per en Companys i un fracàs per a aquest comitè. Ara veurà com l'operació està molt avançada. Fora assenyat pel comitè no prendre decisions precipitades que aquestes desenvolupin en incongruències que posin... Vostè redactarà un escrit on l'expedició torna immediatament. O, en cas contrari, el desembarcament sigui sense accions decisives. I, en cas de resistència, l'ordre és tornar amb tots els efectius, tot el material i tots els vaixells. Aquest document el firmarà en Díaz Sandino i tot Cristo. Home, ja. Aquest és la part que... Aristòtil i l'home racional són la causa principal de tots els mals. La veritat no és la facultat predominant dels humans. És una quimera, una contradicció que ens eleva i ens ennobleix per damunt de la naturalesa. La imaginació connecta directament amb l'emoció. Una vermellosa posta de sol, l'enamorat, escriu un poema, i el profeta, una prosa sanguinària. Reis, Clet i tots els que han manat s'han servit més de la imaginació que no pas de la raó. Els líders projecten una utopia que nosaltres defensem amb agalles, però en qualsevol moment tot pot ensorrar-se com una bastida. L'ànima humana mai està segura. L'existència és imperfecta. Per això l'absurditat, l'incertesa, l'atzar, la moderació, el misticisme. Els catalans... Els catalans som els únics que volem la república. Hem de fer-nos més forts, però ens barallarem com ximples. Ningú s'acaba de creure l'efervescència del poble català, la llengua, la cultura. Els castellans prefereixen el poder autoritari i tard o d'hora ens arrebataran la llibertat. Ordre! Ordre! No serveix d'excusa el fet que som anarquistes. Tenen la paraula... Jo. García Oliver, Santillán i Montseny. Pep, jo comento, perquè no està escrit. No està escrit com entre Dieguito. Entra quan acaba de parlar en Joan.
quan acabo jo entres. Quan acabes tu, jo entro. Sí. Vale, guai. I mentre No entres ho hem pots fet començar mai, el guió. de moment fem això. Vale. Era que tu estaves centrat en el públic i tu Sí, posaves, sí. és que te deixaves la jaqueta o te la portaves i t'anaves al públic i tornaves. I en el moment que quasi començaves, si no tenies temps ni de centrar-te, que ja havies de tornar a pujar a agafar la jaqueta. És veritat, havia de fer així. Sí, Sí, no sé si en aquell moment m'ha sí, era aquest. El comitè ens tapona la revolució. Neix com una comissaria de policia de segona classe. Hem d'anul·lar l'error. La prioritat és retirar els delegats i cercar un guia per restablir la revolució i finalitzar el que vam iniciar. Els comunistes són minoritaris, però estan a l'aguait amb l'afany de corrupció i les arts de l'eliminació. Hem d'anar a totes! Som anarcosindicalistes! Un núvol d'estiu. Les potències que... Un núvol d'estiu. Les potències que regeixen el destí no acceptaran mai una revolució. És que les tropes angleses estan esperant l'oportunitat per desembarcar i ocupar Barcelona. I la pràctica del comunisme llibertari, a la llarga, sempre desemboca una fèrria dictadura. Acceptem el comitè, sí, i col·laborem amb ell per a restablir l'ordre, perquè hem de ser un element eficaç per a la ciutadania. Com és que han aconseguit una majoria tan aclaparadora? Què ha passat? No és sorprenent l'actitud de Durruti amb tan ostentós silenci? El Frederic no hi és. La sentencia ya ha sido dictada por el Consejo de Guerra. He apelado a su condición de gallego, a mi parentesco con los Franco y a la petición de clemencia del Papa Pío XII. Pero el caudillo reservará sus elevadas dotes de caridad cristiana para mejor ocasión. Cuentan que, estando mi marido postrado en la cama por un accidente, lejos de verse movido a compasión, dijo el ilustre el flamante e hinchado ganador de esa triste guerra civil, a Aranguren, que lo fusilen, aunque sea atado a la camilla. Te m'has oblidat de coses. Sí, m'he oblidat de coses. De text no t'has oblidat de res, però te m'has oblidat del que hi ha allà